Acompanya'm a veure una de les illes que té Oslo. En aquest cas hem anat a la illa que es diu Ovedoya, has d'agafar un barquet que va amb el mateix tiquet del transport, està superxula, i hi ha com diferents zones per banyar-se, tot i que aquesta no és la principal que la gent utilitza per banyar. Hi ha aquesta zona que és com l'antiga fortalesa on tenien diferents tipus de canons, que és com el més famós que es visita, està molt xulo, m'ha agradat, i després això, el xulo és el paisatge. Hi ha això que era un antic monestir en ruïnes que es veu que estan com mig restaurant, després com diferents espais, diferents caminets, és molt xulo perdre's, hi ha diferents platges, l'únic que l'aigua està molt freda, hi ha diferents illes que també es pot anar, però jo avui més anat a aquesta, i després hi ha això, diferents camins, hi ha com aquestes petites grutes que no es pot entrar, m'he comprat un gelat, que la veritat és que no ha sigut barato, 3 euros, i després ja he decidit que ja volia tornar perquè ja era hora de menjar, no m'havia portat res per menjar, que la gent ho sol fer, i després he anat a un lloc de tacos i demà un més i jo. Doneu like i el que vulgueu. Dia 41 fem partides per Europa. Ja porto 42 dies a Noruega i avui he tornat a un lloc que ja vaig vindre el dia 20. Si veu veure aquell vídeo segurament us en recordareu. I són aquestes galeries. Bàsicament aquest espai és una mena d'antiga granja que ara és una galeria on hi ha diferents tipus d'artesans i hi ha diferents coses. I és xulo per l'arquitectura. Per exemple, hi ha aquest lloc que hi ha vidres, ceràmica, aquí hi ha forquilles, gabinyets i també hi ha culleres de fusta, coses de fusta, diferents tipus de coses, xocolates... Al final això és com la Roca Village, però sense les marques de luxe i coses d'artesania, tot i que molt barat no és. Després he donat una volta per aquí. Us agradaria que això ho fiquessin a casa nostra, un lloc Roca Village però només d'artesans? Després m'he comprat això, que és un bollo amb coco i crema, perquè he decidit que volia anar caminant, veure el paisatge i no més bus, perquè tampoc tenia res que fer aquesta tarda, que avui és diumenge i avui, òbviament, no es treballa. I després he anat caminant i després ja he vist aquest petit llac que no sé si el podeu apreciar, que és molt guai, i he anat caminant. Al final és al costat de la carretera, però està bé. Així que dit això, petits agricultors, doneu like, feu el que vulgueu i demà més i millor. Explicant a Noruego com es talla la gespa. Avui el Noruego m'ha dit que es veu que el veí li havia dit que necessitava que tallessin la gespa. I jo, com sóc el millor jardiner que hi ha, li he dit, tranquil, que jo te la tallo. M'han donat això, que diuen que és un cortacésped, a mi em sembla més una lavadora ja que és elèctric, però igual, fem el que podem, i m'estan demanant aquí una casa que és com de ventos de diferents zones. Així que ja hem tallat una primera zona, i ara anem a fer la zona gran, així que vinga. Pues aquesta és la zona que havíem, una de les zones, en total són 3 zones, aquesta és la més gran, que és on fan el tema dels eventos, que es posa la gent i això és el que m'he posat a tallar així d'una bona forma, i el més problema és que se m'embussava la màquina i havia d'aixecar i fer-ho. I a part és una d'aquestes de la bossa, que m'ha tocat anar a treure la bossa com 3 o 4 cops, per això. Si voleu que us faci més vídeos de jardineria, digueu-m'ho, que jo també sóc un jardiner expert. I després ha tocat anar a canviar les bateries, perquè sí, bateries, jo ja ho dic, això és una lavadora, i ja està. Després aquí en aquest superplano que em veieu conduint aquesta supermàquina superguai, tot i que m'agraden més les de gasolina, i així ens ha quedat. Crec que ha quedat força bé per ser el primer cop que utilitzo el segon cop, perquè ja m'ho van demanar el cop passat, i aquí. I demà més i millor, digueu el que vulgueu. T'aposto el que vulguis que més d'un cop has anat malament a dormir pensant què cony deuen plantar els noruegos? Pues tranquil, que jo en menys un minut t'ho explico. Comencem amb la família de les bàsiques. Col, coliflor, brot, col de Brussel·les, 3 varietats diferents de col cal. Patata, molta patata i 4 varietats diferents. Aquí tenim ais, mongetes, tant de penjar com de terra. Les de penjar vam fer les canyes nosaltres. Veniu al vídeo, és el dia 19. I al costat tenim les faves. Tot això són carabàs. Una línia d'aquestes és pepino. Tot varietats d'aquí també. Això és epinap, que a Catalunya no sol veure, tot i que es cultiva. Això són remolat, també hi ha unes de color groc. Pastanagues. I sota aquí hi ha una altra cosa que es diu pastinac. Tot de porros, l'únic que aquí no el calcen. Més i una àmplia varietat d'enciams. Carbassons, i aquí més cogom. Aquestes 2 línies d'aquí són nap. Això i això que no es veu són cebes. Aquí tenim el que són bledes i aquí tenim diferents coses com pot ser el dil, que el dil que queda net, i després tenim coliandre. Això són calèndules, que aquí se les... Dins d'hivernadero hi ha totes aquestes varietats de tomàquet. El que sí sé és que tot aquest pebrot és del Padrón, o sigui que és una cosa més de la nostra. Vale. Això que hi ha aquí són els tomatinos i són una mena de pebrots dins petits que es fan dins d'aquesta coberta i són per fer salses verdes. Si algú sap com es diu això en català, que ho posi. I aquí amb les gallines de fons, això és tot el que es cultiva aquí. Com heu vist, són tot varietats més o menys de Noruega i aquesta granja cultiven moltes coses, com heu vist,
i amb poc espai, perquè és més o menys la filosofia de la granja. Si voleu veure, perquè també hi ha com un jardí de coses més frutals i de diferents plantes, digueu-m'ho i us faig un vídeo jo. Dit això, des d'aquí, doneu like, feu el que vulgueu, i avui és el dia 44 fent pràctiques per Europa. Acompanya'm a fer una barbacoa a Noruega. Òbviament avui a part ha tocat deservar i ploure. Doncs això, hem començat el dia deservant una miqueta, després hem extret aquestes teles, que són les de les bràssiques i també les de les pastanagues perquè no li fan falta, i semblava que venia una miqueta de pluja, no sabíem si podíem acabar fent la barbacoa perquè sabia que pluja, però al final s'ha aguantat. Hem anat a tancar tot el que són tots els hivernaderos i aquí hem començat a fer la carn, els pans que els he fet jo, les patates que així, aquesta super hamburguesa, tot està super mega bo, tant que he deixat tan poc. I després hem menjat una miqueta més de carn, ha començat a ploure l'únic que no es veu, hem entrat la barbacoa perquè no es mullés, i amb aquestes supervistes, demà més i millor, doneu like i el que vulgueu, dia 45. Porto 46 dies a Noruega, més concretament fent pràctiques a una granja, aprenent agricultura, i sí, tots els dies el que estic fent és treure herbes i tot això, però quan no estic treure herbes per la tarda, què estic fent? Doncs concretament el que faig és baixar a Oslo molts dies. Per exemple, avui he baixat a un lloc que tenia moltes ganes de provar, que és un lloc que fan smoothies així com de proteïnes. Aquest és un especial que tenen d'estiu molt bo. I després he anat a menjar un frus, que és una cosa que tenen molt bona, i aquest és de mandarina. I és com una aigua en gas que tenim nosaltres, però de mandarina. Després he anat al 7-Eleven, que és un lloc que m'encanta, i també he anat a passejar per Oslo. I després, molts dies, el que faig és això, anar pel bosc, perquè el que m'encanta aquí és que tinc el bosc a escassos 5 minuts a casa, i això és una cosa que s'agraeix molt, i sí, em canso molt. Per dit això, petits agricultors, demà veureu més, sisplau mireu el vídeo demà, perquè el de demà s'explica alguna molt guai. Dit això, petits agricultors, demà més i millor. Vinga, que vagi bé. Avui ha sigut el meu últim dia a la granja a Noruega. Després de 47 dies, toca dia 10 al lloc que m'ha acollit a Noruega, a Overland, que m'ha ensenyat més del que jo pensava sobre l'agricultura, però que també he après a ser persona, on òbviament hem après anglès i he après una altra forma de veure l'agricultura i els projectes socials que pots fer que l'envoltin. Hi ha coses que trobaré molt a faltar, com la sopa dels dimecres i els donuts, la gent que hi ha a la granja, l'entorn, poder baixar a Oslo tan ràpid i quan jo vulgui. Al treure les herbes crec que no ho trobarem molt a faltar, però per sort l'últim dia això no ha tocat. L'últim dia ens ha tocat netejar la granja i els magatzems i posar ais per sac. Però l'anem important, avui toca dia 10 a Overland. És la granja que m'ha acollit. Gràcies per tot, Overland. Tranquils que encara queda uns dies per Noruega i la història de fent pràctiques per Europa no acaba aquí. No sé el que ens vindrà en el futur, però el que sí sé és que hem sigut uns afortunats d'arribar fins aquí. Només queda donar gràcies a la granja, a la família que ha fet possible això, al professor que va deixar que fes les pràctiques per Europa i després també a tots vosaltres que doneu un suport increïble cada dia a tots els vídeos. Avui som al dia 47 fent pràctiques per Europa i demà intentarem que sigui més i sempre millor. Que vagi bé. Sempre tot l'últim moment. Després de 48 dies a Oslo, a 20 hores d'anar-me'n, toca fer el que menys m'agrada aquest món, que és la maleta, més concretament una bossa. A veure, he de fer la maleta, ja he preparat que ha sigut plegar la roba així superbé, i a més, avui he fet de tot menys fer la maleta. Aquest matí he anat a veure 2 ballets a Oslo, he anat a caminar per la muntanya molt d'hora i he fet pa. La setmana que ve tindreu un vídeo de com faig. Dit això, anem a plegar a veure si veig com plego això, a veure si surt. No m'agrada fer maletes perquè sempre em surten xurros. L'altre dia ho vaig encabir molt tot, a veure com encabim. I la broma està en que crec que la gran anava molt millor posada que l'últim cop. I això, a la gran va tot i després queda una motxilla més petita, que és aquesta, que en aquesta motxilla va una roba, una muda, per si em perdessin la maleta, toquem fusta. Crec que aquí només queda el pijama i que aquí ja estaria. Això és el que hem fet avui i no sé, doneu like, preguntes, demà mireu tots el vídeo. I fins aquí el dia d'avui fent pràctiques per Europa. Doneu like el que vulgueu, petits agricultors. Que vagi bé. L'avió està en retard indefinit, no sabem si volem. Doncs sí, el meu avió va en retard indefinit, però abans toca anar, desmuntem el llit, agafem les maletes, un tren i arribem a l'aeroport d'Oslo, passem a control de seguretat, estem un bon rato al duty free, mengem això tan bo, i després, petits agricultors, aquest
I a l'avió em diuen que va en retard, aquí estem estressats, però al final passem, només van ser 30 minuts de retard, l'avió no tenia finestra i arribem, i esperem a la maleta. A partir dels petits agricultors, els vídeos els tindreu tots el dia següent, rotllo. Avui jo sóc el dia 50, vosaltres esteu veient el dia 49. Vam agafar 2 trens, un a Estocolmo i després de l'altre a Estocolmo, un lloc que es diu Agnanda, així, que és on està la granja, més o menys al costat. I aquí ja estàvem arribant, em vam vindre a buscar una furgoneta i amb aquesta posta de sol, demà més i millor. Dia 49 fem pràctiques per Europa. He de parlar amb vosaltres. Avui és dia 50, fem pràctiques per Europa i direu, i el dia 49? Doncs el dia 49 està editat, però com veieu ja no estem a Noruega, hem vingut a Suècia, hem canviat de granja i aquesta granja ha passat el que havia de passar. No hi ha quasi cobertura, no hi ha wifi, m'està costant molt poder editar bé els vídeos i poder-vos donar un contingut, així que he decidit que canviem el format. Dia 49 us el pujaré quan us el pugui pujar, perquè aquell vídeo sí que m'interessa que veieu com va ser el viatge de veritat, perquè va ser entretingut aquell viatge, però aquests dies, com al final és explicar el meu, doncs ho explicaré des de diferents punts on anirem parlant, vale? Doncs el dia 50, que va ser ahir, jo avui estic al 51, però el dia 50, bàsicament el que vam fer va ser una miqueta d'aprendre, vam plantar amb una màquina molt xula, que quan pugui fer-vos un vídeo de veritat us l'ensenyaré i això. Doneu like al que vulgueu, intentem persistir, que vagi bé. Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou dia, tot i que acabo de publicar fa una hora o dos l'últim vídeo explicant tot, i avui som al dia 51, avui sí que ja tanquem i ja estem a esto, i estic anant aquí pel bosc, que la casa està allà darrere, i és com una granja, típic granja així, a Espanya no es veu això molt, però aquí és com diferents edificis tots repartits enmig d'un bosc. Hi ha un camí, hi ha un atajo per allà, però ara estic fent el camí com més llarg que hi ha per anar fins a la casa on dinem, que és la casa on estan els propietaris. Nosaltres dormim enmig del bosc, tot i que hi ha un atajito que anem directe tots els dies a treballar, que arribarà en un minut, aquest tardem una miqueta més. L'únic que ara tenim que estar en 2 minuts, però tinc un munt de temps i he dit, cony, doncs anem a fer temps. Doncs això, avui he utilitzat una màquina que és com anar estirat, que he fet fotos, l'únic que no les puc posar perquè tinc un problema amb... Principalment no us faig vídeos com els de sempre, perquè tinc un problema amb el mòbil, que jo gravo els vídeos però no es posen. O sigui, no els puc descarregar per un tema de l'iCloud. Una merda, però igual. L'important és que veieu contingut, sigui com sigui. Així que avui és això i ja aniré pensant a veure com faig aquests nous vídeos. Dit això, dia 51 fem pràctiques per Europa. Vale, sí, avui el dia 52 responem a aquesta pregunta. Sí, em comunico en anglès, ja que tant a Suècia com a Noruega només estic un mes a cada lloc i no em dóna temps per aprendre la llengua local i amb els de la granja ens comuniquem en anglès i hi ha uns altres voluntaris que tots ens comuniquem entre nosaltres en anglès. I tampoc fem vida a fora. Sí, és veritat que a Noruega feia una miqueta més de vida, però la gent que et venia ja tothom parla anglès i no tenien cap problema a parlar anglès. I aquí a Suècia sí que no estic fent, només faig vida dins de la granja, no surto, perquè aquí no fa falta, és tan gran això que no fa falta sortir, i això, i tampoc interactuo amb gent. Però tranquils que si estigués més d'un mes, un any o alguna cosa així, sí faria el possible per integrar-me i aprendre la llengua. Però ara com només treballo a la granja i no faig vida com a tal, crec que no fa falta. Dit això, vinga, demà molt més i millor, doneu like i si voleu fer preguntes, feu-la. Home, que vagi bé. Ei, petits agricultors, benvinguts al dia 53 i avui, demà us explicaré com estan fent tomàquets, perquè sí, a Suècia també hi ha tomàquet, però avui us ensenyo això. La casa està aquí i aquí tenim un mega passillo superbé que és pels tendalls, però aquí m'agrada passejar perquè és com molt xulo, és tot bosc. M'agrada perquè l'altre sí que estava al costat del bosc, però com una mitja urbanització, això no. La granja està més cap allà, però estem completament enmig del bosc, nosaltres sols vivint, i és super xulo. Això sí, per la nit és una miqueta tètric, que és com la típica pel·lícula de terror que passa, igual, no tampoc fico mal rotllo, però és molt xulo. Dit això, us volia ensenyar això, no sé. Demà intentarem que sempre sigui més i millor, doneu seguir el que vulgueu. Que vagi bé, dia 53. Aquesta és la tenda de la meva granja a Suècia, i ara m'acompanyeu que avui toca obrir-la. I després estic molt feliç perquè ja puc tornar a pujar vídeos de la forma normal. Anem a veure com obro la tenda.
Doncs sí, toca preparar la tenda de la granja i aquí estem preparant el que són els cogombres, bledes, tomàquets, cebes, remolatge i el sistema que tenen aquí em sembla supercuriós perquè l'obrim i no hi ha ningú que estigui atenent. La gent que vol vindre agafa el que vol, ho apunta a una llibreta i fa una mena d'avisum i a més hi ha una caixeta. I a mi això em sembla curiós. Penseu que a Espanya es podria fer? I després ens posem a etiquetar unes remolatges que ja estan, una conserva de remolatge que bàsicament ja està tancat, ja està envasat. Jo l'únic que he de fer és enganxar l'etiqueta i ficar la fetge de caducitat. Algo fàcil per mi, tampoc em demanis molt. I és entretingut. He estat tot el matí, tota la tarda, tot el dia quasi fent això, després hem fet alguna feina més, però que és treure herbes, així que no ve el cas. Així que m'ha agradat molt i estic superfeliç de que puc tornar a fer els vídeos normal. No sé què m'havia passat amb la connexió amb el mòbil, però ja puc. Dit això, petits agricultors, demà més i millor. Doneu like el que vulgueu. Dia 54 fent pràctiques per Europa. Estic segur que hi ha hagut moments que heu dit no vull més, ja estic cansat de fer coses. Doncs a mi avui m'ha passat això, després d'estar 2 setmanes sense parar, perquè vaig estar dissabte passat que no vaig parar, vaig fer la maleta i vaig anar a Oslo. Diumenge vam anar a fer el viatge, i tota la setmana treballant, avui he dit, no vull fer res. M'he despertat sobre les 10, que per mi les 10 és força tard. He estat treballant un rato a l'ordinador, però després, òbviament, hem anat a donar una volta per un llac que hi ha aquí superbonic, i això. És bonic i la veritat és que m'està agradant. No he explorat molt perquè aquests dies acabava rebentat de treballar, aquí es sopa molt més d'hora que el que sopava a Noruega. Aquí a les 5, 6 ja estic sopant, a Noruega una miqueta més tard, per això. Però aquestes pròximes setmanes intentarem explorar més la zona. Dit això, petits agricultors, fins aquí. Doneu like, comenteu el que vulgueu. Dia 55, fem pràctiques per Europa, demà més i millor. Acompanya'm a donar una volta amb això. Dia 56, fem pràctiques per Europa. I avui, com era diumenge, no et tocava treballar, però el que hem fet ha sigut agafar aquest bote que hi ha als de la granja per donar una volta. Tot i que sembla que va molt ràpid, va rems i cansa molt. I hem donat aquesta fantàstica volta. Us juro que això és fantàstic, gegant i és molt xulo aquest espai, i després ens ha tocat nosaltres. Així ens hem donat dale al remo i així. I hem donat unes quantes voltes per la zona. Aquí no sé per què m'he començat a fer selfies perquè sí, i dieu-me què més us agradaria veure o què us agradaria que fes. Poseu-me als comentaris. I després ja hem donat el relevo a uns altres companys i després hem donat una volta a una illa que em va aparcat allà, com hem pogut, i hem donat una volta, tampoc que tenia gran cosa, era una petita muntanyeta, res més, però està bé. I després ja ha tocat anar tornant, hem estat unes 3 hores en total, i després aquí, fent creps, que ha sigut el nostre sopar. Dit això, petits agricultors, doneu like al que us doni la gana, i demà més i millor. Que vagi bé. Vinga, adeu. Dia 57 a una granja a Suècia. No sé si us ho vaig dir, però per la granja ens movim sempre en bici, aquesta és la meva bici, i avui hem començat a deservar, hem estat tot el dia deservant amb l'escata, i hem estat deservant això que és orenga. I després aquest petit amic que ens hem trobat per aquí, i hem seguit això, deservant una miqueta, i la veritat és que molt de chill amb la meva música i això. La veritat és que m'està agradant, i això, aquestes flors que estaven allà al costat que també les he repassat una mica, aquí tenim l'orenga ja ben deservat i superbé, i després a part de veure més flors, després el que hem procedit a fer és treure aquesta fantàstica tela que hi ha per protegir de la temperatura i també dels conills, perquè aquí tenen un gran problema amb conills, i després l'hem retirat i més o menys aquest ha sigut tot el treball que hem fet avui. Fiqueu les preguntes que vulgueu, petits agricultors, espero que us estiguin agradant aquests vídeos i ja està, gràcies per veure. I això, fem pràctiques dia 57 i demà més i millor, doneu-li like, el que vulgueu. Avui no us puc ensenyar el que he fet a la granja, dia 58 a una granja a Suècia. Doncs bàsicament no us ho puc ensenyar perquè avui no puc gravar perquè avui he estat fent conserves. Bàsicament està tot el tema de l'envasat, això és de fa uns dies, de quan vaig ficar les etiquetes de les conserves, doncs avui m'he estat a l'altra banda, fent tot el tema de l'envasat de la conserva. I per un tema de salut no es pot ficar sanitari, no es pot entrar mòbils, s'ha d'entrar tot super desinfectat i no us ho puc gravar res. Però us puc dir que és una cosa molt interessant i m'ha agradat molt. I a part, avui ha estat tot el dia plovent, per això mateix tampoc hem pogut treballar molt al camp. I respondré la pregunta que em van ficar fa uns dies, i sí, estic completament sol en el sentit de que he anat jo sol, no he anat amb ningú que conegui,
tot i que a la granja hi ha diferents voluntaris, que això és el projecte Buffing, hi ha diferents buffers, com ho diem aquí, i bàsicament aquesta gent et fas amiga seva quan arribes, i en total crec que ja he conegut a unes 15-16 persones diferents, i la setmana que ve, per exemple, venen 3 noves persones, perquè aquesta setmana se'n van 3 d'aquesta granja i venen 3, o sigui que el que m'agrada d'aquest projecte és que sempre coneixes gent nova, és molt guai. Poseu-me a comentaris què us sembla tot això que us acabo d'explicar. Dit això, demà més i millor, doneu like, el que vulgueu. Adéu. Dia gran de collites i comandes a la granja. Dia 59 a una granja a Suècia. Doncs sí, hem estat tot el matí collint, hem anat amb la bicicleta i m'ha tocat collir els enciams i més coses, però només us he gravat com estava collint els enciams. Plora i riu. Un petit concert que faig als camps, aquí és aquest fantàstic camp, això és el que acollia l'altra gent, i aquest ha sigut el meu dinar, uns espaguetis. Després he tocat envasar els enciams, això són bledes que ho ha envasat una altra persona, també he estat envasant les colzcale, i això que són remolatges he estat fent marinats de 5, uns 250 grams aproximadament és el que venem, i després això que són carbassons, el que he fet ha sigut també fer una caixa de 10 per un client que ho demanava així. Julivert també ha fet unes caixes per uns clients. El que ha de passar... Una miqueta més del meu fantàstic concert que he fet avui als camps. I fins aquí el dia 59 fent pràctiques per Europa. Doneu like, el que vulgueu. Demà més i millor, sempre. Vull donar les gràcies al rei del passat perquè mai va voler tirar la tovallola. Avui fa 60 dies que vaig començar la història fent pràctiques per Europa, primer durant 50 dies a Noruega, i ara ja portem uns 20 dies aquí a Suècia. I crec que ha sigut una experiència fantàstica. Hem conegut 2 granges diferents, amb tota gent diferent, cada granja un diferent tipus de granja, i crec que això ha valgut molt la pena per mi com un aprenentatge personal. I a més, el que vull donar les gràcies al rei del passat, perquè ho he estat pensant aquests dies, perquè jo a la primària em va costar molt, però mai vaig tirar la tovallola. La secundària quasi la repeteixo, l'ESO, gràcies a la Covid no ho vam fer, i crec que això a mi em va ajudar molt, i al final vam seguir. Quan vaig fer un cicle formatiu em van dir que això no servia de res. I mireu, vam fet un superior. Aquest superior jo com deia, no, és que me'n vull anar per Suècia, em deien, què fas tan lluny? Què fas a Noruega? Per què fas pràctiques? Doncs aquesta experiència m'està fent créixer com a persona, i el més important, m'he tirat el que jo sempre deia, vull ser youtuber, vull crear contingut. Doncs mireu què estem fent ara. Ara estem creant contingut en català, que és el que més val la pena. I a més, una altra cosa, també vull donar les gràcies a una cosa que em va canviar aquest any, que va ser un programa que vaig fer, que era l'Influencer, al Super 3, al 3CAT, i allà, tot i que em van eliminar d'hora, el programa 4, tot i que vaig estar en total uns 6 programes, això és molt, per mi ja, poca broma, allò m'ha fet veure que m'agrada això, que era contingut en català, i del que més m'agrada, d'agricultura i de mi, en general. Dit això, petits agricultors, doneu like, feu el que vulgueu, i fiqueu-me als comentaris què us està semblant aquesta sèrie, que vull que parleu una miqueta, home. Dit això, normalment aquests vídeos no els acabo amb això, però avui és un dia especial. Recordeu, petits agricultors, no és el que fas, però si no, com ho fas. Però sempre respectant l'agricultura. Vinga, per més dies.